l'Aleix m'ajudarà a fer aquest primer experiment amb nitrogen líquid. Molt bé, ara el que faré serà inflar aquest globus. Inflar aquest globus significa que estic agafant aire de l'exterior, l'estic posant a dintre, i ara tu tapa't les orelles perquè diré una paraulota, que és que si apliquem la teoria cinètico-molecular, no? És terrible això, l'heu fet o encara no? La teoria cinètico-molecular dels gasos. Ui, va. Bé, la teoria cinètico-molecular dels gasos diu que el que he fet ara aquí, si imaginéssim què passa amb les molècules que hi ha aquí dintre, les molècules de l'aire, dels gasos que formen part de l'aire, és que aquí dintre hi ha més molècules d'aire per centímetre quadrat. Hola! Què te fa por els globus que peten? Una mica, va. Quan hagi de petar ja t'ho diré. Bé, segons això, segons aquesta teoria, aquí tenim tot un munt de molècules que estan donant voltes. Aquí també, però aquí en tenim més de molècules. Tant és així que aquestes molècules entre si estan xocant, però també estan xocant contra les parets del recipient. En aquest cas el recipient és un globus. D'acord? Bé, si refredem aquest recipient, si refredem aquest globus, què passarà amb les molècules de l'interior? No xocaran tant. Perfecte, això és el que passarà amb les molècules. Però nosaltres les molècules no les veiem. Nosaltres veurem un efecte macroscòpic. Macroscòpic vol dir allò que veiem de les coses que passen a nivell del que no veiem. No veurem que les molècules van més a poc. No veurem que les molècules deixen de xocar amb les parets o xoquen més fluix. Què veurem? Que el globus es fa petit. El globus es desinfla. Molt bé. Aleix, agafa el globus per on te vulguis i posa-lo aquí dintre i Aleix, mira aquí dintre i explica què veus. Que surten bombolletes. Molt bé. Bé, és una observació correcta. El líquid que tenim aquí dintre, el nitrogen... Ves fent, Aidami, ajuda. El líquid que tenim aquí és un líquid incolor, transparent, per tant sembla aigua. Moltes vegades les persones que fan aquest experiment diuen l'aigua està bullint. Oh my god! Oh my god! What the fuck? Jo no sé per què porta. Esa chichita se ha quedado. Pequeñita. Sí. Bé, l'Aitami ha tret alguna agulla i ha punxat el globus. Eso sin problema, si no, una mano menos, ¿no? Sí, no, sí. La buena, además. Eso ya la veo. Bueno, sí. Ay, que está frío. Hombre, claro, ¿no? Va a estar caliente. Molt bé. Ja veieu que si refredem el recipient, el volum disminueix, però també disminueix la pressió. Vosaltres, quan us varen explicar les lleis dels gasos, us varen dir que hi havia una relació entre pressió, temperatura i volum, veritat? Vareu dir, això costa molt d'entendre, que la pressió, el volum i la temperatura estiguin relacionats. Aquí veieu aquest exemple. Quan refredem, el volum ha disminuït, això està clar, però és que la pressió també ha disminuït, perquè aquí dintre la pressió... No, tu ves fent. No, aguanta'l. Aguanta'l per aquí, ara. Què està passant? Està passant que l'aire que hi havia o que hi ha dintre del globus s'està tornant a escalfar. Per tant, fins i tot havíem aconseguit liquar l'aire, o part de l'aire, i ara aquest aire líquid torna a l'estat gasós i per tant torna a inflar el globus. No sé què hem fet. Com podem aconseguir que aquest globo peti? Sense punxar-lo. Bueno, punxar-lo petaria, va, què més? Escalfant-lo, també petaria, molt bé. Amb molta pressió. Bueno, sí, el podríem inflar més. Què més? Va, més idees. Fixeu-vos, quan el deixem escalfar, ja el pots treure d'aquí, ja. Quan el deixem escalfar recupera el volum
que tenia l'origen? Sí? Alguna altra idea? Digues. Vale, però la pressió de fora no la podem disminuir. Si disminuïm la pressió de fora, el globus s'inflaria. Això ho podríem fer, per exemple, amb un tàper, d'aquests tàpers que fas al buit. Això ho podríem fer amb un tàper que fas al buit. Què més? Va. Sí? I si el desinflem i d'alguna manera li impedim que recuperi el seu volum original? Com ho podem fer, això? Que burbuje. Molt bé. Ara l'Aitami farà un nus, Aleshores, ja que estem posats a fer i de parlar d'aquesta llei dels gasos, ara quan el deixem escalfar, augmentarà la temperatura, augmentarà el volum, però evidentment no podrà augmentar el volum que teníem original, perquè ara, després de fer-li el nus, el volum arribarà a la meitat. Encara falta una mica. Aguanta'l per aquí. Vine, passeja. Acércate ahí, acércate ahí. Es como la patata caliente. Aquí, davant de les càmeres. Bé, me sentiu bé, Molt bé. Fixem-nos, com que l'Aitami ha fet el nus bastant avall, està bastant avall. Fantàstic. Molt bé. Fantàstic, va, aplaudim, va.